Gràcies, Georgina, gràcies, Jove Cambra, per aquesta marató de formació online i a totes les persones que esteu connectades. En aquest mòdul parlarem de les competències i de les habilitats necessàries pel món que ha de venir. I per fer-ho, m'acompanya també la Paula Mòdul i la Georgina Rodríguez. Bon dia, Paula. Què tal? Sí, bon dia, Magí. Soc la Paula i és un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Em presentaré breument. Soc mestra d'infantil i de primària i tot i que tinc les dues carreres, ara mateix estic d'especialista d'anglès amb nens d'infantil, 3, 4 i 5 anys. Em considero una persona constant i molt treballadora. M'encanta ensenyar, però també sobretot aprendre dels meus alumnes. Gràcies, Paula. Jo sóc historiadora i gestora cultural. Això vol dir que em dedico a crear contingut i a gestionar elements del patrimoni per tal d'acostar-los a públics. Bon dia a tothom i moltes gràcies a totes les persones que ens esteu escoltant. És un plaer estar avui aquí entre vosaltres. Gràcies, Paula i Georgina. Bé, doncs soc el Magí Sanserric, enginyer, professor i president de la Fira d'Igualada. I bé, l'objectiu d'aquesta sessió és conèixer la importància de les competències i habilitats i connectar-les amb la nostra experiència personal. Doncs som-hi, comencem. Podem definir les competències com una combinació de coneixements, capacitats, habilitats i actituds. Són competents quan són capaços d'actuar bé en una situació concreta, quan són capaços de realitzar una tasca o un treball de manera eficaç. Dit d'una altra manera, són capaços de posar en pràctica el coneixement en un context i situació determinats. Les competències són importants pel nostre desenvolupament personal, per la nostra empleabilitat, per la nostra feina, per estudiar i aprendre coses noves, per a l'aprenentatge al llarg de la vida i millora contínua, per a la ciutadania activa i per ser capaços d'adaptar-nos als canvis de la societat. Us poso un exemple. Si vull fer una presentació sobre tecnologia davant d'un auditori, tinc el coneixement, l'aptitud, però no sóc capaç de fer-ho perquè mai he parlat en públic, em falta l'habilitat. I llavors, les competències integren coneixements, actituds i habilitats. Els coneixements es poden estudiar, però les habilitats que volem aprendre i millorar requereixen pràctica. Per obtenir els millors resultats hauríem de practicar en unes condicions tan reals com siguin possibles. Però abans, és clau identificar quines habilitats ens fan falta i com desenvolupar-les. Les nostres habilitats determinaran la nostra capacitat per realitzar amb èxit els nostres plans. Podem classificar les habilitats entre les hard skills, que es diu habilitats fortes, i les soft skills, habilitats toves. Traducció, Les hard skills s'adquireixen mitjançant la formació educativa reglada i l'experiència professional. Són les que ens permeten dur a terme una determinada feina, però poden ser inútils per una altra. Els coneixements d'un programador informàtic, per vàlids que siguin, no servirien a un advocat. Per altra banda, els soft skills són habilitats transversals. Són molt valorades a tots els sectors professionals i poden marcar la diferència. I també són indispensables pel nostre desenvolupament personal i social. Quan parlem de soft skills estem parlant de l'habilitat de comunicar i de parlar en públic, de lideratge, de tenir iniciativa, treball en equip, de gestió de conflictes, de negociació, de gestió del temps, presa de decisions, adaptabilitat, creativitat, etc. Totes aquestes habilitats s'adquireixen a través de l'experiència personal al llarg de la vida. A casa, a l'escola, a la feina, en organitzacions i associacions. Com va dir Aldous Huxley, l'experiència no és el que et succeeix, sinó el que fas amb el que et succeeix. Bé, arribat a aquest punt, la Unió Europea ha identificat 8 competències clau. Primera competència, matemàtica en ciència i enginyeria, competència en lectura i escriptura, competència multilingüe, competència emprenedora, la digital i la tecnològica, competència interpersonal i habilitats per adquirir noves competències, competència en ciutadania activa, competència en consciència i expressió culturals. Comencem per la primera competència, la matemàtica, ciència i enginyeria. Aquestes competències haurien de permetre a les persones comprendre millor els avenços, les limitacions i els riscos de les teories científiques, les aplicacions i la tecnologia en la societat en general, pel que fa en la presa de decisions, els valors, les qüestions morals i culturals.
També cal una actitud de judici i curiositat crítics, una inquietud per a les qüestions ètiques i un suport a la seguretat i a la sostenibilitat mediambiental. Per exemple, si tinguéssim més desenvolupada aquestes competències, segurament afrontaríem molt millor la situació actual d'emergència climàtica o del Covid. Competència matemàtica seria l'habilitat de desenvolupar i aplicar raonaments matemàtics amb la finalitat de resoldre problemes en diverses situacions. La competència en enginyeria s'entén com l'aplicació de coneixements i metodologia per donar resposta a les necessitats humanes. I per últim, la competència en ciència és l'habilitat i la voluntat d'explicar el món natural utilitzant el conjunt de coneixements i metodologies amb la finalitat de plantejar preguntes i extreure conclusions basades en proves. Bé, ara parlarem amb una persona del món de la investigació perquè ens ajudi a conèixer la importància d'aquestes competències. Muy buenas. Mi nombre es Laura Díaz y soy investigadora predoctoral en la Universidad de Barcelona y estudio de qué forma el cerebro y el intestino se comunican después del ictus. Y lo mismo os estáis preguntando, ¿eso de investigadora predoctoral qué es? Bueno, pues significa que estoy haciendo mi tesis doctoral, que es el máximo grado académico dentro de la universidad. Y para ello tuve que realizar inicialmente una carrera, un grado de 4 años, en mi caso el grado en biología. Después realicé un máster oficial en genética y en biología celular, que fue un año más, y finalmente me matriculé en el programa de doctorado en biomedicina. Y después de 4 años, pues estoy pendiente de la lectura de mi tesis. La realidad es que las competencias que he desarrollado a lo largo de estos 4 años son competencias que al inicio, cuando empecé, pues las tenía un poco desarrolladas. Pero es que esto es normal. Al final, como todo, hasta que no estás dentro y lo practicas a diario, pues es difícil que surja así de la nada. Si tuviera que quedarme con competencias específicas de mi área, la realidad es que incluso me resulta ciertamente difícil no pensar que esas competencias las puedes desarrollar mediante otras vías, pero quizá me quedaría con la capacidad de análisis y la crítica. De forma que, claro, es muy importante que tengas la suficiente capacidad para analizar y entender los datos que estás generando en cada uno de los experimentos, del mismo modo que has de ser suficientemente crítico, no solamente con el trabajo de los demás, que eso es lo fácil, sino también con tu propio trabajo. De manera que seas capaz de integrar los resultados de tu investigación y qué tan bien está yendo en relación a tu trabajo y al de los demás. De manera que tú leas o investigues y veas el trabajo de investigación de otros colegas y digas, esto no está bien, yo lo tendría que hacer así. Esto que yo he hecho, pues no está bien, la verdad es que este otro compañero lo ha planteado mejor y que esas mismas personas te sirvan de inspiración. Sin embargo, estas dos habilidades no pueden entenderse de forma aislada sin entender el resto de habilidades que también desarrollas trabajando en ciencia. Y desde luego, una de las principales o una de las muchas habilidades que desarrollas es también la creatividad, porque al final has de trabajar con alguna historia dentro de tu investigación. Los investigadores y los científicos al final trabajamos con historias, son hipótesis que están sustentadas por datos científicos, pero al final son historias que somos capaces de desarrollar gracias a que hemos leído, interpretado, entendido resultados de otras personas y tenemos entonces un mapa mental de cómo funciona toda la situación y podemos desarrollar esa historia. Y para eso os aseguro que hace falta creatividad y tener la chispa suficiente como para poder identificar los diferentes espacios que quedan entre las investigaciones y en donde tú te puedes meter. Desde luego también otra de las habilidades que hacen falta es capacidad comunicativa. Y esta hablo en todos los sentidos, desde capacidad comunicativa a nivel de escritura, porque claro, tendrás que escribir en algún momento o tu publicación científica o tu propia tesis doctoral, hasta capacidad de comunicar en espacios ante un público tanto especializado como no especializado. Y obviamente para hacer eso también necesitas un soporte visual, ¿no? Eso también es comunicación. Por lo cual al final estás trabajando las diferentes vertientes de la comunicación. Otro aspecto que se
se adquiere casi a la fuerza es la organización. Conozco científicos desorganizados y que son muy buenos, pero es tremendamente la excepción, porque necesitas una gran capacidad de organización y de planificación para poder desarrollar tu trabajo, ya que puede ser que en un mismo día tengas que compaginar 3 experimentos como mínimo a la vez, de forma que quizá por la mañana estás haciendo un experimento y tiene un tiempo muerto, entonces aprovechas ese tiempo muerto para hacer otra actividad, y eso requiere de mucha organización y planificación. Al mismo tiempo que también requiere de una buena gestión emocional, porque te vas a estresar. Te vas a estresar y no solamente por esto, te vas a estresar también porque tendrás que reunirte con frecuencia con tu director de tesis, a veces no te escuchará, otras veces te sobrecargará y luego además tendrás que enfrentarte a la realidad de los resultados negativos, de que después de hacer 10 veces un experimento, pues ese experimento no salga o no salga con la hipótesis que tú esperabas. Y entonces eso suponga volver a replantearte toda la historia y volver a utilizar esa creatividad. Y para esto, para poder aguantar este golpe de realidad, también necesitas resiliencia, ¿no? Esta palabra que está tan de moda y que básicamente nos viene a decir que si estamos encauzados y de repente nos dan un golpe y cambia nuestra dirección, pues ser capaces de volver a encauzarnos para no perder absolutamente el sentido y quedarnos en ese punto de inflexión. Y definitivamente, y que no se nos olvide, obviamente el trabajo en equipo y el trabajo individual. Cuando uno es investigador pasa mucho tiempo solo, pero al mismo tiempo también necesitarás pedir ayuda a otros compañeros. Tienes que encontrar el punto de equilibrio en el que puedas combinar tanto el uno como el otro. Y definitivamente cómo estas competencias y cómo esto es útil en el mundo que vamos a experimentar, bueno, pues definitivamente son claves, es que te dan herramientas para vivir. Ahora acabamos de pasar una pandemia terrible que ha estado muy ligada al ámbito biosanitario y al ámbito científico. Entonces, de cara al mundo o a la situación que se nos viene, que también es muy incierta, el hecho de ser investigador y vivir con un alto grado también de incertidumbre ante los experimentos y en general ante las condiciones del investigador, quieras o no, te da un poco de margen para poder enfrentarte a la realidad que viene. Del mismo modo que la capacidad analítica que tenemos también nos permite interpretar los diferentes resultados o investigaciones que se van realizando en cuanto a este tema para saber qué tan ciertas podrían ser y cómo se ajustan realmente a la realidad. Espero que después de este vídeo pues más o menos os hayáis hecho a la idea de qué competencias se desarrollan dentro del ámbito científico y desde luego si tenéis alguna duda pues contactad conmigo en cualquier momento. Un abrazo. Moltes gràcies, Laura. Recollim de la teva intervenció la importància en l'àmbit científic de saber comunicar, organitzar-se, planificar, gestionar l'estrès, la resiliència i el treball en equip. La Laura, a més d'investigadora biomèdica, és la presidenta de l'associació Scientist Dating Forum, que té com a objectiu la promoció de la ciència com a bé comú per a la ciutadania, la política i els propis investigadors. Bé, ara és el moment de passar el relleu a la meva companya Paula, que ens introduirà les següents competències. Paula, tot teu. Gràcies, Magí. Doncs sí, us explicaré el més destacat a tenir en compte de la competència de la lectura-escriptura i de la multilingüe. En primer lloc parlem de la competència de la lectoescriptura. En la definició ens diu que és l'habilitat d'identificar, comprendre, expressar, crear i interpretar conceptes i fets i diferents opinions de manera oral i escrita. També ens implica, doncs, l'habilitat de comunicar-nos entre nosaltres i connectar eficaçment amb altres persones d'una forma adequada i creativa. Aquesta competència, tal com ens diu el nom de la competència lectoescriptora, comporta l'aprenentatge d'aquests dos coneixements, la lectura i l'escriptura. Entendre la informació que està escrita requereix que la persona ha de tenir uns coneixements d'aquest vocabulari, de la gramàtica i de les funcions del llenguatge. Les persones han de ser capaces de comunicar-se de forma oral i escrita, sobretot en diferents situacions, buscar, recopilar, processar informació i expressar tant arguments orals com escrits. Des de ben petitons que ja ens comuniquem de diverses maneres, no només amb la llengua oral,
sinó que mitjançant el plor, per exemple, també adquirim aquest coneixement. Fins que no adquirim la llengua, estem en constant aprenentatge. Durant la nostra vida s'ha de mantenir una actitud positiva respecte a aquesta lectoescriptura, per tal de poder realitzar un diàleg crític i constructiu. L'aprenentatge de la lectoescriptura comença amb els més petits, a l'educació infantil, continua als diferents nivells de primària i a posteriors, estan sempre presents a totes les àrees del currículum escolar. És una tasca difícil, perquè no es realitza de forma tan natural com la parla oral. Necessita un temps, paciència i ser presentada en una atmosfera que motivi els alumnes. Quan el cervell produeix aquell clic màgic que transforma aquelles taquetes negres sense sentit en lletres, síl·labes, paraules, frases, històries, hem aconseguit llavors entendre la lectura i l'escriptura per tal de comunicar-nos i també divertir-nos amb ella, no? Pel que fa a la competència multilingüe, es defineix com l'habilitat d'utilitzar diferents llengües, que no sigui la materna, d'una forma adequada i efectiva per poder-nos comunicar. Comparteix moltes característiques de la competència explicada anteriorment, de la lectoescriptura. Tot i així, les capacitats essencials per a aquesta competència consisteixen en l'habilitat d'entendre missatges orals, d'iniciar, mantenir, concloure converses i de llegir, entendre i produir textos amb una altra llengua diferent que no sigui la que parlem a casa. Com hem dit anteriorment, per l'adquisició d'aquesta llengua, sigui materna o no, s'ha de mantenir una actitud positiva, un interès i una curiositat constant. I això implica també el respecte d'aquesta llengua i de les persones que pertanyen a aquest perfil lingüístic. Fa uns anys, a les escoles va sorgir la necessitat de posar en pràctica un nou programa, anomenat Aprenentatge Integrat de Contingut en Llengua Estrangera, AICLE, que li diem a les escoles. És un programa que integra l'aprenentatge d'una segona llengua amb altres matèries, com ara, per exemple, hi ha escoles que fan educació física o ciències en anglès. Així els alumnes milloren aquesta competència i la competència comunicativa de la llengua, sobretot en contextos diferents que no sigui la teoria pròpia pura i dura, no? De manera que això fa que augmenti la motivació i les ganes d'aprendre aquest idioma pels alumnes. Hem contactat amb l'Andrea Mendiola, cofundadora de Joves Juristes, per saber què n'opina d'aquestes competències i ens farà 5 cèntims sobre què és per ella la comunicació, quins són els objectius claus i també quins són els coneixements, les capacitats i l'actitud necessària pel multilingüisme. Endavant, Andrea! Moltes gràcies, Paula. Soc Andrea Mendiola i permeteu-me que faci meves les paraules de Pablo Picasso, que deia que un artista, un bon artista, era aquell que era capaç de pensar com un nen. De la competència de lectura i escriptura dintre del paradigma del multilingüisme, un nen, la primera pregunta que es faria és un per què, i aquesta és la que intentarem resoldre durant aquest vídeo. Doncs bé, contestant el per què, sabem que la competència de lectura i escriptura neix de la necessitat comunicativa que tenim els humans. Des de l'antropologia ja s'ha categoritzat l'humà com un animal social i gregari, és a dir, amb la necessitat imperiosa de la comunicació, però amb un objectiu concret, que és transmetre les meves idees d'una forma que jo les vull transmetre. Aquest és el punt principal en la comunicació. Com vull que les meves idees siguin transmeses i arribin de la manera més eficaç i absoluta i sense menys soroll a la persona que jo li estic comunicant. Aquest ha sigut sempre l'objectiu de la comunicació. Podem donar-li més voltes, des de la negociació, seducció o persuasió. I tots en sabem d'exemples d'això, però ja arribarem. En tot cas, un nen es preguntaria per què i aquí em resolc a veure què és el per què o si és necessari el multilingüisme. Doncs bé, sota aquest per què, la meva pregunta és: quina porta obres tu al món? És a dir, si la meva porta que jo obriré al món és una porta a l'àmbit local, perquè vull obrir un petit negoci en el meu poble, doncs bé, el multilingüisme crec que és totalment innecessari, perquè l'important en el meu poble és que jo domini les dues llengües que allà són existents, és a dir, el català i el castellà, sense més. Dominar-los a la perfecció, però aquest és el meu món. Per tant, potser hauria d'invertir tot aquest temps que invertiria en aprendre anglès, francès, italià o qualsevol altra llengua en cultivar més aquestes dues llengües i en escriure millor els mails, tenir una presentació més professional, si la vull, o menys professional, perquè ara està havent una nova ola del management 3.0, que és justament rebuscar la roda i donar-se compte que els clients són persones, que els treballadors són persones i que potser el que és més necessari és no tractar-nos com a robots i fer que la comunicació sigui empàtica i efectiva. No ho sé.
Si la meva porta, per exemple, el meu destí, o el que jo vull que sigui el meu destí, és obrir una porta i anar-me a parar a Europa, o obrir un negoci que necessitarà de transmissió internacional, doncs evidentment hauré d'aprendre l'idioma amb qui vull comunicar-me, perquè aquesta era la fita. Si jo vull obrir un negoci allà, jo fa falta que em comuniqui per negociar, per parlar, per comunicar-me amb totes les seves formes. Però sense oblidar un punt molt important, perquè què és la comunicació sense context? Aquest vídeo sabeu que està dintre d'una càpsula formativa que fa la JCI, però si us l'enviés per WhatsApp potser no entendríeu a què ve aquesta història. Doncs bé, aquest context és molt necessari quan, per exemple, parlem de l'àmbit internacional. La nostra cultura és pròpia i única, igual que totes les cultures del món són pròpies i úniques. Per tant, a vegades, més que saber l'idioma, que sí és necessari perquè és un mitjà, però valorem-lo així, com a mitjà i no com a finalitat, perquè potser l'important és conèixer la cultura a la qual ens estem adreçant i a veure quines dificultats podríem trobar-nos i com salvaguardar-les, perquè tots tenim un objectiu amb la comunicació i totes les nostres accions tenen un objectiu. Doncs bé, depèn de la porta que obris. Considero que potser a vegades es dona molta força al tema de conèixer idiomes estrangers, que està guai, està molt bé i és una competència molt bona per la vida perquè t'ajuda a comunicar-te i és molt bona, però depèn on vulguis focalitzar-te. Parlem del món del treball. Per exemple, té lògica que m'invento una persona que treballa en un supermercat de caixer o caixera del meu poble de 27.000 habitants li faci falta anglès com a requisit? O no demanaríeu, per exemple, que fos empàtica? O que tingués formació en ventes? O que tingués formació en X cosa? O que fos simplement una caixera atenta i eficaç? És necessari gastar bales a la demanda de feina en temes com l'idioma, quan a vegades no l'utilitzaràs mai durant la teva feina? Potser és més evident que depèn del tipus de feina demanar-li una altra visió. De fet, anant per aquesta via, seria una tonteria demanar-li, per exemple, a una persona que treballarà en una oficina tancat sense comunicació amb la resta de treballadors ni atenent al client, que, per exemple, tingui habilitats comunicatives. Per què? No li fan falta. Potser aquella persona és tècnica i és el que ha de ser, i és el seu tipus de feina. És més, si fiquéssim una persona amb moltes habilitats comunicatives i amb moltes capacitats de lideratge assegut en una taula sol escrivint, aquella persona no seria un bon treballador perquè deixaria de ser efectiu, deixaria de ser eficient, deixaria de ser allò per lo que l'hem contractat o allò per lo que ell és. Per tant, i contestant a la segona pregunta que se m'havia plantejat, que és sobre quins coneixements, capacitats o aptituds són necessàries a l'hora d'entendre aquest multilingüisme i com jo ho abordava, doncs ho abordo de la següent manera. Si hi ha necessitat, endavant. Sempre està bé tenir idiomes de més, ens fa ser molt més competents i alhora ens facilita la capacitat mental d'aprendre nous idiomes. Per tant, tot ho tenim bé. Però si no tenim aquesta necessitat, per què no ens formem en, per exemple, empatia? Cosa molt necessària al segle XXI perquè estem al segle de la comunicació. I en un segle com aquest fa falta que sapiguem parlar i comunicar-los. Classes d'oratòria, però ja no només davant d'un públic, sinó classes de negociació. Classes, per exemple, de persuasió. Deixeu-me que us faci un exemple. Des que heu nascut fins que moriu, desgraciadament, tots sabem parlar. Aprenem a parlar i parlem durant tota la nostra vida. O sigui, bàsicament ja som uns experts en comunicació. Però ara, com és que les persones es posen nervioses quan parlen amb el públic, o no saben negociar, o no saben vendre, o no saben persuadir amb les seves idees? Doncs bé, primer perquè des de l'educació no s'ha volgut tractar el tema. Cada cop que sortia una persona a classe presentant el seu PowerPoint, els companys es reien, més que veure-ho com un acte de valentia i de comunicació. Però, fora d'aquest aspecte, que sapigueu que vosaltres sou negociadors nats. Sou negociadors nats perquè estic segura que si pensem, quan teníem 14-15 anys, que volíem sortir de festa, negociàvem amb un estil Harvard amb els nostres pares, dient-los que nosaltres preteníem sortir fins les 3 del matí, ells deien que era molt tard, que era fins la 1, i acabàvem negociant fins les 2 de la nit jo poder sortir. Això és un estil de negociació de l'estil de l'escola jurídica de Harvard. Ara, per exemple, podíem tenir un estil més transformador i comunicatiu, que seria a l'estil de separar el problema de la negociació en si. Com, per exemple, negociar a través de quina és la principal problemàtica. Com, per exemple, quan tu negociaves amb els teus pares dient-los no, mira, és que potser et fa por que surti de nit perquè no saps com tornaré. No, mira, em tornarà el pare de no sé qui i per tant ja em puc quedar fins les 3 de la tarda.
Aquí estaves utilitzant un altre mètode de negociació. Per tant, el multilingüisme només és una eina que podem utilitzar com i quan vulguem, de la forma que vulguem, però sempre tenint un clar objectiu. Què volem fer, com volem fer i, sobretot, com deia Picasso, per què. Moltíssimes gràcies, Andrea, pel teu temps i per donar-nos la teva opinió sobre la comunicació i el multilingüisme en la nostra vida social, familiar i laboral. Fem una breu pausa, però no desconnecteu, que de seguida seguim amb aquesta marató formativa de Jove a Cambra. Fins ara!